Just després de Temps de Flors a Girona, arriba el 5è programa d'Empresarial Girona Televisió. Hi ha hagut novetats de les quals en parlarem a la nostra secció de notícies, però com sempre tindrem noves entrevistes, reportatges, tertúlies, un nou consultori legal i coneixerem a un nou personatge de la setmana. Comencem! La setmana passada es va presentar l'Observatori de l'Emprenedoria de la Demarcació de Girona, un projecte pioner impulsat per la Diputació de Girona que pretén enfortir i donar visibilitat a l'ecosistema emprenedor del territori. Més d'una 80ena d'entitats donen suport a l'emprenedoria de les comarques gironines, dins de les quals s'inclou l'AEC, tal com ens explica el vicepresident primer de la Diputació de Girona, Pau Preses. El projecte és fruit d'un treball conjunt de més de 80 entitats i tècnics del territori que des del 2019 han dut a terme un llarg procés d'anàlisi i recopilació de dades per fer-ho possible. S'ha presentat a més el disseny i la implementació de la plataforma digital, una eina estratègica que monitoritza l'emprenedoria i informa sobre aquest àmbit amb l'objectiu de contribuir a definir polítiques públiques i millorar els programes de suport a la creació i consolidació empresarial. El dissabte 29 de maig a l'Eixample i el 5 de juny al Barri Vell tindran lloc les botigues al carrer de Girona, un clàssic del comerç local de la ciutat organitzat per l'associació Girona Centre Eix Comercial, que enguany s'espera amb més il·lusió que mai perquè la pandèmia les havia deixat aturades. Les botigues al carrer és una de les activitats que el Girona Centre Eix Comercial esperava més perquè, degut a la pandèmia, és una de les accions que no es van poder fer i que es van anul·lar l'any passat totes. Sí que vàrem poder fer una primera botiga al carrer el mes de març, que es va fer aquí a la plaça Independència, però amb el fonament controlat i no es va poder fer com es feien totes les botigues al carrer. Ara ens han donat permís i les podrem ja fer i la veritat és que és un tema que ens fa molta il·lusió perquè és una dinamització total del comerç de proximitat, del petit comerç i que és una actuació que dona coneixement una mica de totes les botigues que estan associades i, a més, tots els productes que tenim i dona ambient a la ciutat que en aquests moments tenim moltes ganes. Tal com ens diu la vicepresidenta de l'Agrupació Gironina del Comerç Local, Mercè Ramírez de Cartagena, que ens posa al dia de la represa de l'activitat i d'altres campanyes de dinamització comercial que el petit comerç està duent a terme. Ara s'està acabant el 29 de maig un que es diu Petit Comerç, et regala gastronomia i cultura. Està basat en totes les llibreries, hotels i restauració que tenim associats i aquí es fa un sistema de vals descompte per poder reactivar aquesta part del sector. I llavors, durant tota aquesta pandèmia i a principi d'any s'han fet unes altres accions que era el petit comerç et regala la teva compra, regala Girona, que això era et tornaven els diners de la compra que havies fet per tornar a gastar en el comerç. I llavors també amb totes aquestes accions s'han fet unes activitats concretes de comerç segur, comerç de proximitat, comerç rodó, que és una mica tota la idea del petit comerç. I volem aprofitar aquest moment per fer una crida a la gent que segueixi venint a comprar en el petit comerç, que amb tot això de la pandèmia la gent ha respost molt bé i esperem que així sigui perquè hem pogut veure que la ciutat sense comerç és una ciutat morta i això ho hem de reactivar com sigui. I avui, a l'entrevista de l'associat, coneixerem en Pablo i en David Fernández, gerent i cap de taller de la Casa del Vidre, una empresa situada a Santa Coloma de Farners que dona servei a les necessitats de tancaments d'alumini i PVC a tota la província, però millor ens ho expliquen ells. Hola, bon dia. Jo soc Pablo Fernández i bé, aquesta història va començar en 1977, en què jo vaig començar a estudiar empresarials i a les tardes doncs, anava a treballar en un taller de vidre i alumini. Es començava a muntar l'alumini i això ha anat donant molts vols per altres llocs i tal, fins que ara estem aquí, a Santa Coloma de Farners, des de l'any 1984. Bé, us presento a David. Bones. Aquest és el meu fill i ara pràcticament és el que ja està engrescant-se i tirant endavant amb tot de projectes. Bones, soc en David Fernández, porto aquí treballant 15 anys i ara estic agafant el relleu generacional i us explicaré una mica el que són els projectes que tenim en ment. A la Casa del Vidre ens dediquem a tot temes de tancaments de vidre, alumini i PVC,
no? I el que serien també temes de mampares, treballem amb miralls com per fer quartos de bany o sales de fitness i bueno, les opcions són moltes. Podem també fer tema toldos o reixes, són moltes cosetes que entren. Doncs el Covid ens ha afectat en tot tema de l'hostaleria, que ha baixat molt la comanda i gairebé ha desaparegut, però s'ha vist una mica incrementat el tema dels particulars, que molts tenien projectes en ment quan van comprar la casa i ara era un bon moment entre que no podien anar de vacances ni gastar-se els diners en restaurants. Doncs tot això ha pujat una mica, el qual ens ha ajudat. Hem anat superant el que seria el Covid doncs amb un petit increment dels particulars, com ja us explicava, i també la nova incorporació d'en Jordi Miró, que és el nostre nou director comercial, que ens ha permès obrir doncs, tot el que seria un nou ventall de possibilitats, tant en enginyers, arquitectes o dissenyadors, que hem pogut treballar-ho molt més del que podíem treballar fins ara, perquè sempre ajuda a tindre una persona només dedicada a això. Les mesures ens van afectar relativament poc, bàsicament vam parar els 2 mesos que va parar tothom, se'ns va acumular la feina i vam sortir a acabar-ho tot, i les mesures generals, ja sigui el gel hidroalcohòlic o les màscares tant al taller com al muntatge, però relativament poc, en el nostre sector ha sigut poc tocat en aquest sentit. Tenim bastants nous projectes, entre el canvi generacional, hem canviat el logo i l'imatge de l'empresa i una pàgina web nova, a més de treballar les xarxes socials, doncs ens han anat arribant molts projectes xulos, ja sigui la claraboia d'un hotel a Santa Susana, tenim també uns pisos a Planes d'Hostoles i a Girona també tenim algun bloc de pisos pendent així de fer i són projectes molt xulos que ens ajuden en el dia a dia. Doncs hem treballat durant molts anys amb l'associació. De fet, mon pare havia començat quan era en l'associació de joves empresaris i ara seguim treballant amb en Ricard Carbonell i la veritat és que ens ha donat l'oportunitat aquí que està molt bé de poder donar visibilitat a la nostra empresa. Què és el que dona valor a la nostra empresa? Doncs sobretot el tema que som una empresa familiar, ja heu conegut a mon pare, ara ja em coneixeu a mi, i que això és molt fàcil poder arribar a nosaltres i comentar i poder parlar qualsevol projecte. També portem 30 anys d'experiència, que això ens dona un valor afegit, hem fet tot tipus d'actuacions per tot tipus d'industrials i si us pregunteu si és car, doncs des de luego que no, que ens podeu demanar un pressupost sense cap tipus de compromís i podeu comprovar vosaltres mateixos que ens adaptem als tipus de projecte que vosaltres vulgueu emprendre. MGC Mútua patrocina aquest espai. En Josep vol millorar la productivitat de la seva empresa i motivar els seus empleats. Fa temps que li dona voltes a com podria fer-ho. Fins que un bon dia troba la resposta en les assegurances de salut de la Mútua General de Catalunya. A la Mútua li van explicar els avantatges fiscals per a la seva empresa. Les primes d'assegurances que pagui els treballadors i els seus familiars són despesa deduïble en l'impost de societats i no es considera retribució en espècie la prima de l'assegurança, sempre que no superi els 500 euros any per cadascú. I per als seus treballadors, una assegurança de salut de qualitat amb quadre mèdic a tot Espanya, que inclou els centres sanitaris més prestigiosos i els professionals que hi treballen, a més de comptar amb les cobertures que altres companyies no ofereixen. A més, quan l'empresa es preocupa pel benestar general dels treballadors, ajuda a aconseguir que aquests se sentin valorats i motivats. I d'aquesta manera, augmenta la productivitat, disminueix l'absentisme i propicia la retenció del talent. A més, tant en Josep com els seus treballadors disposaran de sales per dur a terme reunions professionals, xerrades i conferències. En Josep no s'ho va pensar gaire i ara la seva empresa es diferencia de la competència, millorant també la seva imatge. I els treballadors gaudeixen d'una assegurança de qualitat amb serveis exclusius, més de 12.000 metges i centres sanitaris a Catalunya i una àmplia xarxa assistencial concertada a Espanya.
Un món de possibilitats al seu abast. Mútua General de Catalunya. Ha arribat el teletreball per quedar-se? Avui, en Lluís Moreno de Prat Sàbat Advocats ens explica les pautes a seguir entre el treballador i l'empresa per dur a terme aquesta nova modalitat laboral. Endavant, Lluís, t'escoltem. Ha arribat el teletreball per quedar-se? En la pandèmia, moltes empreses es varen veure obligades a enviar els seus treballadors cap als seus domicilis. Però ara, que s'ha instaurat aquest sistema de treball, moltes empreses han vist els seus beneficis. Per això, a mitjans de l'any passat ja es va aprovar una normativa específica del teletreball. Què s'entén per teletreball? Teletreball és quan almenys els treballadors estan en el seu domicili o en el lloc escollit per ells fent una jornada d'almenys d'un 30%, però, clar, el teletreball també té els seus inconvenients, perquè les empreses han de saber que hauran de sufragar les despeses que es causin amb el teletreball, s'ha de fer un pacte per escrit que s'ha d'inscriure a l'oficina d'ocupació, a més hauran d'assumir les despeses que al treballador li ocasioni el teletreball, però també això genera problemes com, per exemple, de prevenció de riscos, perquè estan treballant als seus domicilis, de control de l'activitat, perquè també hauran de portar el registre de la jornada laboral, o del control dels mitjans, perquè les empreses hauran de posar o especificar quins aspectes de la relació i dels mitjans poden accedir-hi per realitzar aquest control. Per tant, abans sempre d'instaurar un sistema de teletreball, jo crec que seria bo un assessorament específic sobre aquesta matèria. El restaurant Aurora patrocina aquest espai. I arriba una nova tertúlia de BNI. Avui ens acompanyaran en Salvador Duran, de Planes Cases, i en Marc Guerrero, d'Original Graphics. Endavant, nois, volem conèixer més sobre les vostres empreses. Hola, bon dia, Salvador. Soc en Marc Guerrero, de l'empresa Original Graphics. Ens ubiquem al poble de Bescanó, al carrer Major, baixos 170, i ens dediquem a la rotulació de gran format. Hola, Marc. Soc Salvador Duran, advocat, especialista en dret mercantil, de Planes Cases, de Banyoles. Els nostres serveis a dia d'avui tenim tot el que és publicitat de gran format amb tema de vinils, tot el que són lones publicitàries petites i grans, tenim tot el tema de lletra corpòrea, rètols amb llum, rètols sense llum, i també tenim el tema de l'estampació textil. Bàsicament ens dediquem a el que és la creació, fabricació i muntatge de tot el que sigui publicitat exterior i interior per als vostres negocis. A Planes Cases ens dediquem especialment al dret mercantil, és a dir, acompanyar qualsevol activitat econòmica en el seu dia a dia en tot l'assessorament legal i jurídic, ja sigui en dret societari, constitució de societats, com sigui en contractual, tot tipus de contracte, fins i tot en anglès, com sigui també en processal, és a dir, qualsevol tipus de judici, i fins i tot concursal, fent també preventiu, com per exemple el que ara es comença a fer, que és el compliance penal, és a dir, la prevenció de tots aquells riscos penals de l'empresa. Què ofereix Original Graphics que no pugui oferir una altra empresa? Nosaltres som una empresa familiar, som una empresa propera. Acompanyem, visitem i estudiem totes les vostres necessitats. En el cas de que vosaltres tinguéssiu la necessitat d'obrir un negoci, nosaltres us acompanyem, us assessorem i us estarem a sobre i sempre donant-vos la millor qualitat de tot el que us pugui oferir. Mai tindreu una qualitat pèssima amb un cost elevat. Sempre us acompanyarem en tot moment fins que s'acabi tot el procés del que és el muntatge. El nostre valor diferencial és precisament l'acompanyament a empreses i particulars. És a dir, nosaltres volem que qualsevol tipus d'activitat que l'empresa realitzi sigui assessorada per nosaltres, en tots els seus àmbits. Llavors, volem que la persona no se senti sola i que el seu problema o la seva qüestió que tingui sobre la taula per a nosaltres sigui el més important, igual que per ell.
Bé, jo el teixit empresarial gironí veig que del que és el nostre sector està bastant malmès perquè com que hi ha molta competència i molta demanda per al tema de la publicitat, hi ha empreses que ofereixen qualitat de producte a preus molt baixos i al final les empreses que ens hi mirem més i volem tenir unes pautes a l'hora de completar un projecte, ens és molt més difícil entrar segons quin tipus de client perquè directament ja tenen diversos pressupostos als quals tens unes grans diferències de diners. Nosaltres intentem sempre fer entendre al públic que no el més barat és el millor per a ell, sinó que a vegades una diferència de 200 euros no és perquè jo me'n vulgui guanyar 200 de més, sinó perquè poder el producte és totalment diferent i acord amb el que ell necessita. Sí, de fet, aquesta creativitat del sector gironí penso que és una de les coses que el diferencia amb altres províncies o amb altres llocs d'Europa. I això fa que moltes empreses siguin exportadores. Però, clar, en la situació actual de la Covid, realment moltes activitats del sector estan molt tocades i penso que des de l'empresariat o fins i tot des d'altres instàncies hem de pressionar les administracions perquè es trobin solucions per tal que les activitats siguin rentables. Bé, jo vaig conèixer BNI a través d'un grup d'industrials que m'anaven incitant i explicant a què es dedicava BNI fins al dia que jo vaig decidir per mi mateix dir és una gran oportunitat de negoci, vull incloure'm en aquest grup de BNI Girona. Jo vaig venir de convidat a una reunió de BNI i a partir de llavors vaig conèixer-ho i vaig dir que era una oportunitat per conèixer gent diferent als àmbits en els quals jo movia. Bé, BNI a mi m'ha ajudat molt a conèixer grans empresaris, però sobretot a grans persones, a tenir uns altres punts de visió exteriors que no només siguin els meus. M'han proporcionat també un volum de feina que al final no esperava tampoc tenir. I bé, el fet és que n'estic molt content i seguiré endavant amb el que jo tinc sempre en ment, que és que l'empresa pugui evolucionar i sempre al costat de grans professionals. Sí, jo en el meu cas també he pogut arribar a una gent que potser no s'acostarien a un despatx d'advocats, he pogut explicar que un despatx d'advocats tampoc és una cosa excepcional, sinó que acompanyem a tothom i també això m'ha donat l'opció de poder conèixer uns negocis que d'altra manera no coneixeria. Llavors et dona una sensació de realitat molt més rica i el fet que setmanalment ens anem trobant, això crea uns vincles i unes confiances i unes interrelacions que difícilment ho podries fer amb altres temes. Avui, a la secció Espais Empresarials, visitarem el viver d'empreses de Celrà. En aquest cas, l'Ester Albert ens explicarà d'on va sorgir la idea de cobrir aquesta necessitat i quins tipus d'empreses solen tenir-hi. Anem a veure què ens explica. És un espai d'allotjament empresarial per a empreses de nova creació que fa menys de 3 anys que s'han constituït. I des del 2005 que ajudem aquestes empreses del territori a que puguin estar aquí durant un període també de 3 anys. Llavors el que fem és, amb un conveni amb CECAM, que és propietari de les instal·lacions, la Diputació de Girona també i l'Ajuntament de Celrà impulsem una sèrie d'accions que després explicarem. Oferim serveis d'assessorament per a les empreses el que necessitin, ja siguin la part comercial, ja siguin la part de gestió o bé finançament. I llavors també oferim formació a mida de les necessitats que tinguin les empreses allotjades. És a dir, preparem anualment un pla de formació i normalment és un format de 2-3 tardes a la setmana. Actualment tenim 4 empreses allotjades al viver d'empreses de despatxos. Hi ha 2 de disponibles. Si voleu saber en detall quines són aquestes empreses, podeu consultar la pàgina web d'Espais d'Allotjament Empresarial. Realitzem una jornada de networking anual, conjuntament amb l'Ajuntament de Vilablareix. Llavors, tractem una temàtica d'interès i això afavoreix que entre les empreses allotjades tinguin relació i puguin sorgir sinergies.
Llavors, també fem formació, de temes també, per exemple, formació comercial, sobre de gestió d'empresa, que ara precisament en tenim una de preparada, que comença aquest dijous, de 2 tardes, i tot el que serien activitats relacionades amb participar en premis d'emprenedoria. Per exemple, la Diputació de Girona actualment és la 3a edició dels Premis Projected, que premia amb 30 hores de mentoring que ajuden a les empreses. Poden triar quin mentor o mentora els hi pot servir per al moment en el que estan a l'empresa, és a dir, perquè els ajudin en aquell aspecte que més s'han de desenvolupar. En l'època del confinament domiciliari, la majoria d'empreses allotjades van optar pel teletreball, però de seguida que van poder tornar aquí a les instal·lacions, van continuar amb l'activitat. Per sort, com que la majoria són enginyeries, no els hi va afectar, diguéssim, aquesta crisi, la majoria, però sí que una empresa ha arribat a tancar, perquè era del sector d'arts gràfiques, molt relacionat amb publicitat impresa, i això ha fet que no hagi pogut continuar amb l'activitat. Llavors, també ens hem trobat, paradoxalment, que hi ha alguna que ha crescut i que ha necessitat marxar del viver, però per anar a una nau, a un espai més gran. És del sector d'assessorament agroalimentari. Sí, situat aquí al polígon mateix de Celrà, hi ha unes naus de color verd que destaquen així per diferents tonalitats de verd i que són també un viver d'empreses per una activitat més industrial. Actualment hi tenim una empresa allotjada, que és productor de sidra, en concurs una altra, i el mes vinent sortirà les altres dues, que, perquè us feu una idea, són naus de 250 metres quadrats que s'adapten molt a les necessitats actuals d'una empresa que comença, perquè penseu que la majoria de naus aquí a Celrà són molt grans, estem parlant del voltant de 1.000 metres quadrats. I arribem a la part final d'aquest programa amb una nova secció del personatge de la setmana. En aquest programa coneixerem a l'Eloi Amagat, empresari de Girona, però segur que el coneixeu més com a esportista i exjugador del Girona Futbol Club, però millor ens ho explica ell. Qui és l'Eloi Amagat? Bé, definir-se a un mateix sempre és feina complicada, potser perquè mai ens acabem de conèixer del tot, però et podré dir que l'Eloi és un gironí enamorat d'aquesta ciutat, d'aquesta terra, apassionat per els esports, especialment pel futbol, i un afortunat perquè el que va començar de ben petit com la seva afició, jugar a futbol, es va convertir en la seva professió i en la seva feina fins al moment. I també crec que he estat afortunat perquè molts anys de la meva vida i de la meva carrera professional he pogut estar a l'equip de la meva ciutat, el Girona, visquent i disfrutant, crec, dels millors anys de la seva història i aconseguint coses que m'han fet molt feliç i que n'estic molt orgullós. Explica'ns què és el Saratoga Cafè i Perfums & Co. i a què es dediquen. Bé, el Saratoga Cafè són 2 restaurants sobretot especialitzats en el menú diari de migdia, tot i que també oferim esmorzars i havíem començat abans de la pandèmia a fer sopars. I Perfums & Co és on estem, és un centre d'estètica que vam obrir fa una mica més de 3 anys amb la intenció de fer un concepte diferent, un concepte que està ambientat en una casa on cada cabina on es fan els tractaments és una habitació d'aquesta casa i volíem això, ser una mica originals i fer alguna cosa al centre de Girona que permetés als nostres clients i clientes estar a gust en un espai molt tranquil i poder desconnectar de la rutina diària que tots ens porta a un ritme molt alt. Què et va motivar a contribuir a formar part com a soci en aquestes empreses? Va arribar un moment de la meva vida que tenia ganes de fer alguna cosa, sobretot tenia clar que volia que fos a la ciutat de Girona i després van coincidir diverses coses. Perfums era una estètica petita que estava a Sant Narcís, al carrer on viuen els meus pares. Jo hi havia anat alguna vegada i hi havia conegut a l'Ester, la meva sòcia, i un dia entre tractament i tractament, parlant de la possibilitat de aviam si s'havia plantejat mai fer alguna cosa més gran al centre de Girona, només de proposar-li vaig veure la seva reacció, la seva cara, com se li van obrir els ulls i
I en aquest moment no em vaig tenir cap dubte, que era una opció encertada i que ens podia funcionar, i aquest va ser l'inici de Perfums & Co. Un referent empresarial per a tu i per què? Bé, com que tampoc no m'he considerat mai un empresari, no tinc grans referents. Sí que admiro bastant a tota aquella gent que d'una passió, d'una afició, té l'atreviment i la voluntat de crear alguna cosa pròpiament seu. Jo crec que tota aquesta gent, a vegades amb poca capacitat econòmica o una capacitat d'inversió limitada, fa que tingui molt valor aquest tipus d'empresa i aquests tipus d'empresaris. Per tant, és d'admirar la gent que decideix, potser fins i tot canviar de vida, formar la seva empresa o el seu negoci, són aquestes persones les que jo els hi dono molt valor. A nivell empresarial, com t'ha afectat el Covid-19? Bé, doncs ens ha afectat molt. El tema dels restaurants, l'hostaleria és un dels sectors més perjudicats. I a Perfums també. A Perfums vam estar forces mesos tancat. Hem intentat posar tot tipus de seguretat per la seguretat de les nostres clientes i dels nostres clients, però evidentment ha afectat a tots els negocis i a nosaltres també, però bé, estem contents de com la gent ha reaccionat a aquestes reobertures, com ens estan recolzant, i esperem que d'una vegada per totes ens n'oblidem d'aquesta pandèmia i puguem tornar a la normalitat d'abans, perquè era una situació en què coincidim bastant tots els gremis, que la gent estava contenta, les empreses estaven treballant i que tothom podia viure dels seus clients i clientes i que estaven contents en com estaven funcionant les seves empreses. Un projecte de futur empresarial que tinguis en ment? Bé, de moment, per tot el que hem passat, estic centrat en tornar a recuperar el funcionament de Perfums & Co i del Saratoga, que a poc ho estem aconseguint, però sí que he deixat una mica aparcades les idees. Sí que sóc una persona inquieta que sempre intenta tenir noves idees. Intento ser fred, però bé, espero que tot es pugui normalitzar ben aviat i poder, o en el món del Saratoga de la restauració, intentar obrir algun altre local. Ens ho havíem plantejat, però veurem aviam quines són les opcions. Per què creus que són importants les xarxes socials i com ha afavorit la digitalització en l'actualitat? Bé, doncs crec que en l'actualitat són vitals. A nosaltres ens han servit molt per al principi de l'obertura dels nostres negocis. Amb un clic pots arribar a milers de gent i abans això era molt més complicat, el tipus de publicitat que es feia. Actualment, poder vendre el producte, poder explicar què ofereixes en el teu restaurant, en el cas de perfums, els tractaments que tens a l'estètica, crec que és molt més fàcil a través de les xarxes socials. I fins aquí el programa d'avui. Gràcies a tots i ens retrobem la setmana vinent amb més empreses, més entrevistes, més novetats i més personatges. Bons negocis a tothom!